sardana, de Lluís Maria Xirinacs. Rodona, sense presidències, sense darrers llocs, tancada, comunitària, íntima. Oberta a tots els que hi vulguin entrar, sempre creixent. Rigorosa, amb una llei íntima, tot comptat i amidat. Assenyada al principi, amb serenor i mesura. Arrauxada al final, folla i disbauxada. Inspirada per un mestre que no es veu, que no balla, que no vol lluir-se. Animada per una cobla enlairada que no està de festa sinó de servei. Festiva per tot un poble que dansa joiós. Delicada, als peus de puntetes els dits enllaçats. Dona i home, amb dos iguals sense privilegis. Al cor dels pobles i ciutats, al vell mig de la plaça Major. Així vull que sigui la meva pàtria. Així somio la companyonia universal de tots els homes.